President, avui ratllarem de norma territorial transitòria i jo ho faré en la camiseta verda en suport a totes les persones que ahir no van poder dur-les com a presidents de mesa o que no van poder exercir el seu vot, bé per dur aquesta d'escola pública, bé per dur-se d'afectats de les hipoteques. I sobretot la duc en suport del professor Jaume Sastre, que fa 17 dies que està en vaga de fam per demanar diàleg i un acord per l'educació. Voldria que així constàs. No oblidem d'on ve el deute del govern balear, no oblidem que han tingut un president tancat per corrupció i que ningú ha tornat un duro. I el deute s'arrosseguen, tota la mala gestió, no ha estat bo de fer, no? Aixugar una tragèdia. L'exemple que vostè té, o que el Partit Popular té de potenciar el turisme és, com han dit abans, un parc aquàtic en rústic. Realment, per nosaltres això és un creixement sense cap tipus de criteri, perquè el concepte de desestacionalització és un concepte que vostès empren sense cap tipus de criteri objectiu. De fet, amb un informe del director Insolà que diu que desestacionalitza, el parc aquàtic ja es pot construir. Si això no és una falta de criteri i de rigor, i sempre el concepte de desestacionalització per qualsevol cosa en rústic. Per tant, és evident que el panorama, el dibuix que pot quedar damunt Menorca aplicant aquests criteris és moltíssim diferent del que tenim avui en dia. El que sí que he de dir és que me sembla que el seu concepte de responsabilitat és un concepte molt variable en funció de qui l'apliquen. Jo parteix del fet que el PTI no és el problema que tenim, però vostès demanen aquesta responsabilitat amb el tema del PTI i, en canvi, com a partit, vostès no se n'apliquen cap de responsabilitat amb res i en coses més greus que han passat en aquesta comunitat autònoma. Tenim un president que cada dimarts aplaudeix la portaveu del PP, que és la senyora Mabel Cabré, mà dreta del senyor Mates, que és que no era responsable de res. On és la responsabilitat? Què és la responsabilitat, madame Àngel? Hi ha altres coses que també s'han fet i que ho són molt i que atenten contra les bases mateixes de la democràcia, que és la corrupció. I jo tampoc he sentit moltes disculpes ni ningú que se'n senti responsable.